El joc misteriós. Una gran llegenda s'ha posat en moviment, revelant l'ésser i qui sóc en realitat. I un eco molt llunyà t'estimo i em du al teu costat. I esbrites despertot inundant de llum un altre món ple de goig. I què puc fer per la persona que m'estimo tant, que estimo tant? No hi ha cap somni tan impossible que no es pugui fer. Res que cegues i penso que l'amor ho salva tot, ho salva. Cap a l'infinit. La Miaka va sortir en vaixell per anar cap a l'imperi de Hokan. En aquell moment, en Keisuke, el germà de la Miaka, era a la Biblioteca Nacional. Va descobrir el secret dels 4 déus del cel i la terra i va exigir a la Miaka que tornés. Però la Miaka va decidir que no tornaria. Va cremar els cabells que la mantenien en contacte amb el seu món i va deixar de comunicar-s'hi. I després van planar sobre el viatge de la Miaka uns núvols de tempestes sinistres. El llamp de la batalla. Després de salvar la sacerdotessa de Suzaku, en Tamahome el va tocar un llamp. En Noriko va agafar-lo pel braç i el va ajudar a pujar les roques. I així li va salvar la vida. Tant és el que em passi! Ajuda la Miaka, Noriko! Tamahome! Vinga, amunt! Tamahome, sigues fort. Au, vinga, Miaka, no t'amoïnis, està viu. Mare meva, quan es tracta de tu sempre acaba fent bestieses. Quan es desperti li clavaré un bon escàndol. Pel que es veu, els pescadors de per aquí deuen fer servir aquesta cova bastant sovint. No ens queda més remei que quedar-nos-hi. Va, que el foc ja crema, fes el favor de despullar-te. Que et despullis, deixa que la roba s'assequi, si no et refredaràs, Miaka. És que jo... I ara per què tens tanta vergonya? Vinga, afanya't, fes el favor de donar-me la roba. Però, Noriko... Ostres, em treus de polleguera. Ets una pervertida viciosa depravada. Molt bé, d'acord. Esclar, en Noriko és un noi, encara que em sembla estrany que ho sigui. Ai, senyor, em costa d'entendre. Què et passa, Miaka? Que potser t'has fixat en mi, noia. Escolta, tenir una història d'amor amb l'emperador Hotohori és impossible. Per tant, havia pensat que... podria tornar a ser un home i buscar-me una noia jove i maca per casar-m'hi. Ostres, t'ho has empassat, Miaka, t'ho has empassat! Noriko! Tamahome! Mira, ets un tros d'ase! Però què? Però què t'ha picat ara, Noriko? Que què m'ha picat? Animal! Però es pot saber per què coi ets tan insensat? Si fossis una persona normal i corrent, a hores d'ara ja series mort. Tant se me'n fum que ho fessis per la Miaka. Has de valorar més la teva vida, Tamahome. Ningú aprovaria una actitud tan temerària. Però és que... mira d'entendre'm. He perdut els meus pares, els meus germans, i jo no... Noriko, no volia perdre per res del món el que és realment important per mi. Entesos, entesos. Ja entenc el que vols dir. Tothom té coses que té por de perdre. Jo també en tinc. Sí, també en tinc. Com tothom.
Chichiri, si continuem així ens desviarem molt de la ruta que hem de seguir per anar a Hokan. No podem fer-hi res. Primer de tot hem d'anar a salvar la Miyaka i els altres. No puc trobar-los. Aquests núvols de tempesta actuen ben bé com una barrera. M'impedeixen percebre la presència de la Miyaka i els altres. Si no millora el temps, no puc fer-hi res. No sé com explicar-ho. Tamahome, sisplau, no em miris, entesos? Està bé, noia, entesos. Ei, vosaltres, voleu sentir el que us vull dir o no? Allò va passar quan encara tenia 10 anys. Tenia una germana un any més petita que jo. Era molt maca i es deia Corin. Renoi? Nosaltres dos teníem la cara idèntica i ens assemblàvem en tot. Semblàvem germans bessons. La veritat és que ens aveníem molt i la Corin m'estimava molt i jo a ella. Però un dia... Espera'm! Corin! Corin, no! Ryuen, la Corin ha mort. El millor que pots fer és oblidar-la. Au, oblida-la. Aquella nena ens ha deixat. No t'oblidaré. No permetré que això passi. Sempre estarem junts. Em convertiré en tu i viuré en lloc teu. Jo seré tu, Corin. A partir d'avui, jo seré tu. I així et vas convertir en un travesti? Almenys em podries anomenar nova meitat, no trobes? No volia reconèixer que la Corin era morta. Em feia la impressió que mentre em vestís de dona, tots dos estaríem junts. Aquesta conversa és massa seriosa. Potser comença a ser hora de deixar-la córrer, no trobeu? Vigila! Esteu bé? Poseu-vos la roba i sortiu immediatament d'aquí, de pressa! Em sembla que la cova no resistirà gaire més. Nois, què farem? S'està ensorrant per moments! Provaré d'aturar-ho tant de temps com pugui. Envieu un senyal mental a en Chichiri i els nois. Estic segur que ens vindran a buscar. Sí. Miyaka! Escolta'm, Noriko! Per molt que tinguis una força sobrehumana, no podràs vèncer l'empenta del corrent! Se't trencarà el braç! Noriko! Calla, no siguis talós! Seria incapaç d'abandonar-vos així. Si torna a caure un altre llamp, no us podreu salvar, que no ho veus? Noriko! Heu de viure, em sentiu? Ens estan passant coses dolentes, però arribarà el dia que ens podrem riure de tot això. El braç! Però costi el que costi, no permetré que moriu fins que arribi aquell dia. Ha quedat prou clar! Què ha passat, Noriko? Ha sigut increïble. Els braçalets que em va donar la Taitsu. Quan han pres la forma d'unes manyobles, de sobte he sentit que la força em desbordava. Tornen a ser com abans. Mireu! És el vaixell! Me n'alegro. O sigui que tots tres estàveu sants i estalvis. M'ha costat molt d'esforç trobar la vostra energia, nois. Vaja, estàveu viu! Tot ha sigut culpa teva i de bon començament! Gràcies. Au, dóna'm les Calla, gràcies, animal! sobre del que has fet! Demana'm perdó! I encara No més tornaré Moltes a dir gràcies, la Noriko. paraula. Ara et veig amb uns altres ulls. Heu
de viure, em sentiu? Ens estan passant coses dolentes, però arribarà el dia que ens podrem riure de tot això. Ah, vols dir allò? Havia de pujar-li la moral a en Tamahome d'alguna manera. No n'hi ha per tant, no trobes? Oh. Nakago, de debò que nosaltres hi arribarem abans que ells? He pres mesures perquè sigui així. A hores d'ara, la teva amiga Miyaka ja deu ser morta. Chichiri, què ha passat? Em sembla que un llamp ha tocat el vaixell, Miyaka. Ostres, llavors què se'n farà de nosaltres? Nois, estireu-vos a terra, estem a punt de xocar amb les roques. Què deu haver passat? Això vol dir que ja ens podem donar per morts? No diguis aquestes coses que ens portaràs mala sort. Ei, nois, vaig a veure què ha passat. Qui ets? Miyaka! Carai! M'ha anat de ben poc. Aquest llamp... Vols dir que tu... Em dic Soi, sacerdotessa de Suzaku. No permetré que vagis a l'imperi de Hokan. Ostres, o sigui que tu ets Soi i ets una dona. Exacte, i ara posaré fi a la vida de tots els guardians de Suzaku d'un sol cop. Miyaka, surt d'aquí al mig! No em puc moure! Jo tampoc! I ara, guardians de les 7 constel·lacions de Suzaku, veureu la vostra estimada sacerdotessa convertida en cendra! Canó de llamp que trenca el cel! Maleïcia no para de moure's! Què puc fer si continuo així? A més, en Tamahome i els altres també estan en perill. Esclar, l'espasa que em va deixar en Hotohori. Mira'm bé, et demostraré que puc lluitar tota sola. Miyaka, què fas? No ho facis, això! Canó de llamp que trenca el cel! Convertiràs en el blanc dels llamps. Miyaka! Però com? Miyaka! Mira que ets impertinent. Com et pots aguantar dreta després del meu atac? L'espasa d'en Hotohori. Miyaka, per favor, torna sana i estalvia, sisplau. Sacerdotessa de Suzaku, ets una insolent! Això et pararà els peus! No em deixaré guanyar, de cap manera! Espera't! Miyaka! Tamahome, noi, ho has vist? És el primer cop que lluito. Que ximplet que ets! Renoi, tu ja et donava per morta. Estava molt preocupat, Miyaka. Tamahome, perdona'm. Nois, aquella mala bèstia era una dona? Felicitats, Miyaka, has lluitat de meravella. Sí, però no sé com ho he fet. Quan ha caigut el llamp, l'espasa ha començat a brillar. Esclar, aquesta espasa és sagrada. L'espasa ha absorbit el poder del llamp i li ha tornat. Realment, ha estat fantàstic. Una espasa sagrada? Quan me la va deixar, en Hotohori em va dir que em protegís amb aquesta espasa. Gràcies, Hotohori. Mireu allò! Ei, nois! Aquell és l'imperi de Hokan. Ho dius de veritat, Chiriko?
Gràcies a aquell llamp s'ha obert el camí que hem de seguir. Renoi, que bé! D'aquesta manera podrem entrar a Hokan. Per fi hem arribat. Som al país on hi ha el Shinzaku del déu Genbu. Miyaka, et trobes bé? Sí, estic bé. Un prat immens! És al·lucinant i ple d'ovelles. Sí, és fantàstic, però fa un fred que pela. Tazuki, fes una mica de foc amb el ventall. No penso fer-lo servir per una estupidesa com aquesta. Més aviat hauríem de pensar per on hem de seguir. Sí, tens raó. Aquest país és 3 vegades més gran que Conan. 3 vegades? Aleshores, com ens ho farem per descobrir on tenen custodiat el Shinzaku? M'ho voleu explicar, nois? Un nen? Aquest cavall el tirarà a terra! Nano, ja ha passat tot! Tamahome! Tamahome! Estàs viu? Escolti, senyor, es troba bé? Perfectament. Oh, li heu salvat la vida al meu fill. Què podria fer per donar-vos les gràcies? 50 rios d'or! Ai! Si fos possible, ens agradaria que ens deixés passar la nit aquí. Això ens ajudaria moltíssim. Ai, tant, sí. Quedeu-vos, sisplau. A més, vull saber coses d'altres països. Estic encantada de tenir-vos a casa. Renoi, senyora, això és boníssim. Sembla iogurt. És una cultura culinària completament diferent. Carn de xai, que estrany. Escolteu, viatgers. Ara hi ha arribat l'ancià de la tribu. Ah, sí? Em dic Tomoru i sóc l'ancià de la tribu To. Encantada. On té els ulls? Ets el meu germà. O sigui que heu vingut des de Conan per obtenir el Shinzaku. Això mateix, en té alguna informació detallada que ens pugui ajudar? En sé alguna cosa que em va explicar el meu avi. Una història que ha passat de generació en generació. És una història molt antiga, de fa més de 200 anys. La sacerdotessa de Genbu va aparèixer a Hokan procedent d'un altre món. En aquella època, l'imperi de Kuto va començar a estendre la seva influència i amenaçava d'envair aquest país. Però la sacerdotessa i els guardians de les 7 constel·lacions de Genbu van fer possible que Hokan quedés protegida per tota l'eternitat. Han passat 200 anys d'ençà que la sacerdotessa de Genbu i els seus guardians van aparèixer? Aleshores, una altra persona va obrir el llibre dels 4 déus del cel i la terra. És clar. I això vol dir que aquesta persona va entrar en aquest món abans que hi arribéssim la Yui i jo? És a dir que la sacerdotessa va invocar Genbu, el déu bèstia? Això diuen, i anomenen Shinzaku el tresor creat i posteriorment enterrat per Genbu. Perdoni, però s'equivoca, ancià. A mi em van explicar que el Shinzaku era la pedra preciosa on va quedar segellat el déu Genbu. Què? No, un amic del cosí de la meva mare em va dir que era un cabell d'un guardià de les 7 constel·lacions de Genbu. La sacerdotessa de Genbu hi havia dipositat el poder diví. Però què insinues? Que el meu avi em va enganyar? N'estic segur. El Shinzaku era un tros de la closca de Genbu. Això no té res a veure amb el que has dit abans. T'ho estàs inventant. De totes maneres, crec que si aneu a la regió central de Toran podreu descobrir on és el Shinzaku. De debò? És fantàstic. Això vol dir que encara tenim possibilitats. O sigui que la sacerdotessa va invocar el déu bèstia sense conseqüències. Keisuke, ets un exagerat. Creu-me, no invoquis Suzaku, Miyaka! Tant se te'n dona que et matin? Li puc fer una pregunta? La sacerdotessa de Genbu sap si va poder tornar al seu món després d'invocar el déu Genbu? Tamahome... Suposo que sí. No conec els detalls de la història, però és possible que sí. Sí, és clar, és possible. Quin fred. Que puc passar? Bon dia, sacerdotessa. Gràcies. Realment, aquí al nord del continent fa molt de fred. Pel que diuen, al centre del país encara en fa més. On és en Nakago? No ho sé. La Zoe va tornar i, segons sembla, van estar una bona estona parlant. Suposo que va fracassar intentant derrotar la sacerdotessa de Suzaku i els seus amics. Vull parlar amb en Nakago ara mateix i comentar-li com ens hem de moure a partir d'ara. Entesos. Ara el crido.
Em sap greu, Nakago. No m'esperava que aquella noia tingués una espasa sagrada. No t'amoïnis. Quan arribi el moment et donaré una altra oportunitat. Però el clima d'aquest país és un inconvenient per a una persona de l'oest com jo. Sisplau, perdona que no t'hagi servit de res. La sacerdotessa de Suzaku finalment va arribar a Hokan i maleir els guardians de les 7 constel·lacions de Seiryu. En Nakago es prenia el seu temps per planejar un nou mètode per atacar-los. La sacerdotessa Yui sempre demana en Nakago. No veu que jo també puc ser-li útil? Nakago, entro! Ah! Ui! D'això... Perdona, Nakago, la Yui m'ha dit que volia parlar amb tu i jo no sabia que tu i la Soi estàveu aquí. Bé, jo no... Digue-li a la sacerdotessa Yui que aniré a la seva tenda a parlar amb ella d'aquí una estona. La Soi no se sent bé i he de fer servir la Shitare. Fer servir la Shitare? Vaig cridar el teu nom llavors, va ser com si despertés d'un vell somni mort feia molt de temps. Mai m'hauria imaginat que jo podria tenir la immensa sort de retrobar-te. Entre la multitud miraves fixament la noia que duia el meu pentinat. Una noia especial que et seduïa per formar una parella. Les mirades es van trobar, vaig saber gairebé a l'instant que era jo l'escollida i venies a mi. I la intensitat dels batecs del cor fa bullir la sang per tot el meu cos. M'he de mantenir ben ferma i resistir. He de procurar no perdre el control. Però no corris tant, que m'espantaràs. Sóc com un gatet perdut